your woman. Yes, I'll be your baby. Yes, I'll be whatever that you tell me when you're ready. Yes, I'll be your girl, forever your lady. Hem produït el nostre cava a partir de raïm propi, sempre, ecològica, i la fem aquesta perquè creiem avui per avui que és la més racional. 7 o 8 anys plantant cereal, treballant la terra i reconstituint el sòl perquè la terra torni a l'estat inicial després d'haver suportat 60 o 70 anys una vinya, que és el que dura. Utilitzem herbicides, prioritzem el que són les pràctiques manuals versus la lluita química, però bàsicament el que fem és això, collita pròpia, caves. Cadascú pot fer millor uns papers que uns altres, no? De tenir facilitat més per unes coses que per les altres. Però els sentiments o les emocions jo crec que tots els portem a dintre, tots i tots. Tots portem tots els sentiments i tots portem totes les emocions. La tècnica t'ensenya a treure-les i a utilitzar-les d'alguna manera. Jo sóc més una actriu de temperament que no una actriu molt fràgil, per exemple, no? A mi em costa més donar fragilitat que no fortalesa, això ja va amb mi, però també la puc donar. De molt joveneta em mirava tots els Estudio Unos, que alguns d'aquí teniu l'edat, com per haver-los vist, no? I us he de confessar, i això ho he dit alguna vegada, faig teatre per los Estudios Unos de Madrid. Perquè des de l'inici hi ha un pacte de cavallerositat. No, perquè saps distingir molt bé quan és una cosa i quan és l'altra. Perquè ets actriu també i saps quan està actuant. Estic assajant una comèdia que faré amb el meu home després de 20 anys que no treballem junts damunt un escenari. Keep 'em please, rub 'em down, be a lady and a freak. Oh, it's in my drum like Dum Diddy.